vegada més, una setmana més, estem aquí al Pica Lletres. Ja sabeu, aquest concurs de moda entre tots els alumnes de secundària que el que venen és aquí a intentar treballar, conrear la nostra llengua, el català. I avui ho farem amb aquests dos equips que ens acompanyen, que ja us els presento. Una és l'Escola Tau, que ve de Sant Cugat, grup B, i representat pel Joan, el Pol i la Júlia. Un aplaudiment per ells. I a l'altra banda tenim l'Escola FEDAC Cerdanyola, anunciata, grup A. Ells venen de Cerdanyola, com no podia ser d'una altra manera, representats per la Carolina, la Tamara i el Miquel. Un aplaudiment. Doncs ja sabeu, 5 nivells, del primer al cinquè, de menys a més, de menys dificultat a més dificultat, i entremig alguna prova també per destorbar una miqueta el que seria el lletrejar de les paraules. Doncs anem a acumular punts. Abans, però, repartir vides, perquè això li permet a la Júlia, això li permet al Pol, i aquest li permet al Joan, i aquest li permet a la Carolina, aquest li permet a la Tamara, i aquest li permet al Miquel poder equivocar-se una vegada i no passa res, continuem jugant. Doncs ara sí, estem a punt per començar el Pica Lletres i ho fem amb el nivell 1. Al nivell 1, ja sabeu, 10 punts per paraula ben lletrejada, màxim 5 lletres, verbs amb infinitiu i no hi ha homòfons. I comencem, també com sempre, per l'equip de la dreta, el Tau de Sant Cugat. Som-hi. Joan, la teva primera paraula serà aquesta. Frac. Frac. F-R-A-C. Molt bé, Joan, fantàstic. Carolina, la teva paraula d'aquest primer nivell és canal. Canal. Canal, C-A-N-A-L. Molt bé, fantàstic. Pol, paraula per tu. Vinga, te la llenço, és balcó. Balcó, B-A-L-C-O amb accent tancat. Molt bé. Paraula per la Tamara, soda, soda. Soda, S-O-D-A. Molt bé, Tamara. Júlia, tancaràs amb el teu equip aquest primer nivell per vosaltres. Jurar, jurar. Jurar, J-U-R-A-R. Molt bé, Júlia. I tu, Miquel, tanques el primer nivell de tots plegats amb la paraula eòlic. Eòlic. E o amb accent obert, L-I-C. Molt bé, fantàstic. Amb quina consistència. Doncs molt bé, ja veieu, no ha passat res, tothom té la seva vida, tots estem aquí, tranquils, nivell 1 superat, i ens n'anem al nivell 2. Doncs nivell 2, ja sabeu, 20 punts per paraula ben lletrejada, màxim 8 lletres, verbs amb infinitiu, no hi ha homòfons. Preparat, Joan? Primera paraula per tu, sabatada. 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 S-A-B-A-T-A-D-A. Molt bé. Anem cap a l'altra banda. Paraula per la Carolina, deessa. Deessa. Perdó, la torno a dir, perquè no hi hagi confusió. Deessa. Deessa. D-E-E-S-A. Deessa. Incorrecte, efectivament, com te n'has adonat, però tard, aquesta paraula s'escriu amb dues S's. Ho has vist, eh? Has vist que t'havies descuidat una S, no passa res, Carolina, em dones la teva vida i tu continues jugant. Molt bé, Pol, la teva paraula és encaix. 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 E-N-C-A-I-X. Molt bé. Tamara, paraula que ve ràpidament i és hectàrea. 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 H-E-C-T-A amb accent R-E-A. Molt bé, Tamara. Ja podeu aplaudir, que esteu una mica... Aplaudiu, aplaudiu, home, que ho ha fet molt bé. Més, més, més. Vinga, som-hi, anem cap a la Júlia. Júlia, la teva paraula, asfíxia. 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 E-S-S. Incorrecte, aquesta paraula comença amb una A. L'asfíxia comença per una A, sí? No passa res.
Molt bé, Júlia, has perdut la teva vida, no passa absolutament res, continua jugant, anem cap al Miquel. La teva paraula, Miquel, és fictici. Fictici, F-I-C-T-I-S-C-C-I. Incorrecte, no cal anar tan de pressa, has dit dues vegades la lletra C, aquí ho tenim tot en compte. Aquí ho tenim tot en compte, no pots dir C-C, només una C. Per tant, a poc, no passa res, Miquel, només has perdut la vida. Vinga. Doncs ja veieu, sí que ara en aquest segon nivell hem perdut alguna vida pel camí, els tenim els tres a banda i banda, i això vol dir que podem entomar molt bé la següent prova, que és l'embarbussament. I l'embarbussament ens porta, ja sabeu, que ara us donarem un targetó a cadascú, primer a vosaltres, l'equip que tinc aquí a la meva dreta, i després a vosaltres. Haureu de decidir el primer de tot qui dels tres llegirà l'embarbussament, i després, i us recomano que ho feu molt a poc, no hi ha pressa. La qüestió és no embarbussar-se, no equivocar-se. Sí? Després vindrem cap allà. Doncs vinga, comencem. Si us sembla, mireu bé perfectament l'embarbussament, decidiu els de l'Escola Tau com anirà això. Vosaltres a casa ja sabeu, tenim taulets, tenim tauletes, tenim mòbils, i a través d'un i l'altre podeu descarregar la nostra aplicació, que la tenim nova d'aquest any, del Picalletres, i així aprendreu la nostra llengua, bé, la reforçareu, la vostra llengua, la nostra llengua, el català, i a més us ho passareu bé. Com ho tenim? Ho fas tu, Joan, això? Ho faig jo. Doncs quan vulguis. Molt bé. Nabdalà, tot ho fa la babalà. Na Marieta, tot ho fa a la gatzoneta. I en Pepet ho fa tot a tort i a dret. Molt bé, fantàstic. Molt bé, Joan, ho has llegit a poc, com era recomanable, i per tant 25 punts que pugen en el vostre marcador. Ara ens anem cap a l'escola anunciada a Cerdanyola, aquí ho tenim. Vinga. El primer que heu de fer és, us ho llegiu, us ho mireu els tres. Ho teniu clar? Qui ho farà això? Ho farà el Miquel? El veig molt predisposat. Sí. Sí, Miquel? Doncs escolta, quan tu vulguis. Si no t'assabentes de l'assemblea, no assistiràs a l'assemblea i no seràs una bona assembleària d'assemblees. Bé, bé, ho has fet bé, ho has fet bé, ho has fet bé, ho has fet bé. Hi ha hagut un moment com que dubtaves, però t'has sortit prou bé. Molt bé, doncs l'embarbussament ja el tenim, pum pum, 25 punts que pugen també en el marcador de FEDAC Cerdanyola, anunciata, i nosaltres el que fem és que avancem, ens n'anem a la següent prova. Quina? El nivell 3. Let's get it now. Positivo. Ara fa 20 anys vàrem néixer com una empresa de serveis educatius, esportius, culturals i de lleure. Volíem que ajuntaments i escoles, a més d'altres col·lectius i particulars, tinguessin un referent a l'hora de muntar les seves estructures i les seves activitats. 20 anys més tard, més de 800 persones han treballat i han fet possible els nostres somnis i, a més, també els vostres. I tot això en contacte amb la natura. I recordeu, a Organitza treballem amb i per les persones. L'òptica universitària. Vols passar una bona estona amb els teus? Vine a Sport Centerland. Festes d'aniversari i infinitat d'atraccions per gaudir com un nen. Entrada lliure. Vine a Sport Centerland. Més viu que mai. Molt bé, doncs ja sabeu que a aquest nivell 3 tenim 30 punts per paraula ben lletrejada, màxim de 10 lletres, verbs en infinitiu i no hi ha homòfons. I aquí tinc Joan, estàs preparat per la teva primera paraula, que serà aquesta. Sacsejada.
sacsejada. S-A-C-S-E-J-A-D-A. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Vinga, Carolina, paraula per tu, recorda que no tens vida, eh? Estàs sense la possibilitat d'errada. Doncs la teva paraula, Carolina, és saturació. Saturació. S-A-T-U-R-A-C-I-O, amb accent tancat. Molt bé, fantàstic. Ara ens n'anem al Pol. Pol, Pol, la teva paraula, mira, és aquesta. Socialista. Socialista. S-O-C-I-A-L-I-S-T-A. Fantàstic, el Pol, molt bé. El torn de la Tània. Tània, la teva paraula és comparança. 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 C-O-M-P-E. Incorrecte, aquesta vocal és una A i no pas una E. Ve de comparació, comparança, sí? Molt bé, no passa res perquè perds la vida. Atenció, perquè ja no teniu vida cap dels tres. Eh? I nosaltres ens anem cap a l'escola Tau. Júlia, la teva paraula. Competició. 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 C-O-M-P-E-T-I-C-I-O, amb accent tancat. Molt bé, la Júlia. M'agrada la Júlia perquè, a més, vas lletrejant amb somriure, com vulguem dir. És fantàstic. No, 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 està molt bé, eh? Està molt bé aquesta actitud positiva, m'agrada. Miquel, som-hi tu, la teva paraula és aquesta. Alliberar, alliberar. Alliberar, A-L-L-I-B-E-R-A-R. Molt bé, correcte. Doncs tres per un costat i tres per un altre vol dir que després d'haver passat el tercer nivell, déu-n'hi-do el nivell que tenim avui, i nosaltres continuem sumant punts i ho fem mitjançant el barbarisme intrus. I en aquesta prova, ja sabeu, la prova del pulsador, el teniu aquí al davant. És molt important perquè, a més aquí, ens interessa molt la vostra velocitat de reacció. Direm tres paraules i en aquestes paraules hi ha un barbarisme, per tant, una paraula no correcta en la llengua catalana. I el que heu de fer és, en el moment en què jo hagi acabat la tercera paraula, i no abans, ja podeu prémer el botó i s'encendrà el llumet, que us donarà dret a dir la resposta i aviam si l'heu encertat. Si no l'encerteu, l'altre equip té la possibilitat de fer un rebot. D'acord? Doncs mireu, les tres primeres paraules són escaló, entranyable, concejal. Tenim el FADAC. Respostes ja, Miquel? Escaló. Escaló. Els del FADAC de Cerdanyola diuen escaló. Anem a comprovar-ho. No tenim... No tenim resposta correcta, val? Doncs ara anem a veure què ens diuen els del Tau. Concejal. Concejal. Vosaltres dieu concejal. Aviam què diu el jurat. Escoltem la correcció, doncs. Aviam què ens diuen. En català, d'un membre de l'Ajuntament d'un poble o ciutat se'n diu regidor o edil, però no se'n diu concejal. No es pot dir concejal, molt bé, us acumulem 25 punts més amb el vostre marcador i atenció perquè tenim una altra oportunitat de sumar punts, 25. És una altra vegada tres paraules amb el mateix procediment, sí? Vinga, les tres paraules següents són llinterna, encenedor, panell. L'escola del Tau han anat més ràpids. Llinterna. Vosaltres, Joan, a través del Joan es diuen llinterna i el jurat diu que... És correcte i volem saber per què és correcte, aviam què diu el jurat. En català, de l'aparell elèctric portàtil amb bateria i bombeta que serveix per fer llum, en diem llanterna amb una A i no llinterna amb una I. Llanterna, amb una A, molt bé. Doncs, escolteu, hem arribat a final de moltes proves. De fet, tres en un costat, tres en un altre, això ens agrada molt. I és complicat, perquè sempre es queda molta gent pel camí. I ara és un bon moment per fer una petita aturada i fer un recompte de punts, aquest que teniu ara.
El grup B de l'Escola Tau de Sant Cugat ha aconseguit sumar fins ara 235 punts. Molt bé, fantàstic, un aplaudiment. I el grup A del FEDAC Cerdanyola, Anunciata, n'ha aconseguit sumar 135. 135, molt bé, també, molt bé, un aplaudiment. Escolta, amb el vostre favor, també amb el vostre, dir-vos que queda la prova 4, encara ens queda la 5, que aquí es poden acumular moltíssims punts, val? Per tant, no us vingueu a baix, que la cosa ha d'anar molt més amunt. Vinga, comencem i ho fem, o continuem, i ho fem amb el nivell 4. I al nivell 4 són 40 punts per paraula ben lletrejada, màxim de 12 lletres, verbs amb infinitiu, formes conjugades, homòfons, cultismes, dièresis, guionets... La cosa es comença a complicar, però ja sabeu que teniu l'opció de demanar-me ajuda si és que la paraula no l'acabeu de veure clarament. D'acord? Doncs vinga, comencem. Vinc cap al Joan i la teva paraula del nivell 4 és barba blanca. Barba blanca. B-A-R-B-A-B-L-A-N-C-A. Molt bé, Joan. Carolina, paraula per tu. Fanfarronada. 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 Vols ajuda? Sí. Sí. Doncs mira, una fanfarronada és dita o fets propis d'un fanfarró, que és aquell que es glorieja de fets o de qualitats reals o suposades. Fanfarronada. F-A-M-F-O-R-R-A. Incorrecte, la vocal que hi ha després de la F és una A. Fanfarronada, sí? No passa res, li fem un aplaudiment a la Carolina. La Carolina, que sap que no té vida, ella va, seu a la cadira, que és el que ha de fer, i descanses i et mires com actuen ara, a partir d'ara, els companys. Vinga, som-hi, continuem. Anem cap al Pol. Pol, la teva paraula del quart nivell és coordinatiu. Coordinatiu. C-O-O-R-D-I-N-A-T-I-U. És correcte. Vinga, d'una manera coordinada me'n vaig cap a aquesta taula d'aquí i la teva paraula, ta mare, és aquesta. Picaranyes. Picaranyes. P-I-C-A, guionet, A. Incorrecte, aquesta paraula no porta cap guionet, tot junt. Picaranyes, amb dues A's però sense guionet al mig. No hi hauria guionet. Un aplaudiment també per la Tamara, que se'ns asseu, et quedes, Miquel, tu solet aquí. I seguim. Júlia, la teva paraula. La teva paraula és actualitzarà, Júlia. Actualitzarà. Actualitzarà. A-C-U-A. Incorrecte, has dit dues vegades A. Has dit dues vegades A, eh? A, A, C, A, allà t'has liat una miqueta, però no passa res, val? No tens vida, per tant, hauràs de seure a la cadira amb aquest aplaudiment. Molt bé, Miquel, doncs la teva paraula, del nivell 4 és aquesta. Comportament. Ajuda. Doncs manera de comportar-se. Comportament. Comportament. C-O-M-P-O-R-T-A-M-E-N-T. Molt bé. És correcte. Ara sí, el nivell 4 ja comença a deixar algunes sotregades per aquí, per al plató. Tenim el Miquel, que defensa la seva posició, i el Pol i el Joan, la de la seva escola, la de l'Escola Tau. I nosaltres avancem, i ho fem arribant a una prova que sempre, sempre, sempre dona molts fruits, i és la definició amagada. La definició amagada, ja sabeu que jo us llançaré una paraula, primer en aquest grup i després en aquest, val? I tres definicions, de les quals una és la que defineix el significat d'aquella paraula, val? Doncs sabeu que hi ha efecte rebot, per tant, Miquel, estigues també a l'aguait, sí? Anem a aquesta paraula, que és una mica complicada, ja veureu. La paraula és marraixa, marraixa. I una marraixa pot ser una persona que fa mala vida, una ovella petita
o bé una garrafa. Una persona que fa mala vida, una ovella petita o una garrafa. ¿Qué es una marraixa? ¿Quina dieu? Necessitem una resposta. Persona mala vida, ovella petita, garrafa. Vinga, Joan, dispara. La C. La C, que és una garrafa, eh? Doncs el jurat ens dirà el què. Jurat, és una garrafa, una marraixa. Molt bé, correcte, eh? La, ho sabíeu o ha estat una mica així de sort? Una mica de sort, no? És el que m'ho ha dit, o sigui. Molt bé, doncs escolta, un punt pel Pol, fantàstic, eh? Vinga, anem cap aquí. Miquel, la vostra paraula. La vostra paraula és Norris. Norris. I un Norris pot ser una persona deixada, descuidada, un embut per posar oli, o bé, prim. Algú que és prim, eh? L'última. Alguna persona que és prim, que és prima, sí? Un Norris, eh? Doncs comprovem-ho. No, aquesta resposta no és correcta. Rebot. Teniu l'opció de rebot, eh? Pot ser o una persona deixada descuidada o bé un embut per posar oli. Què és un Norris? O una, un Norris o Orris? Norris, amb N primera, eh? Norris. Vinga, dispareu una de les dues opcions. La persona deixada descuidada o l'embut per posar oli? Què dieu? La B. L'embut per posar oli, eh? Doncs és un embut, el Norris. Doncs no, tampoc és correcta aquesta resposta. En aquest cas, la resposta correcta, la definició amagada, s'amagava rere l'opció A. Un Norris és una persona deixada, descuidada. Una persona deixada, descuidada, ets un Norris, val? Doncs res, no passa res, no hem acumulat 25 punts en aquesta situació, però nosaltres ens anem a la prova que més ens agrada, al nivell que més ens agrada, perquè és el que té més dificultat. Té un títol, nivell 5. I el nivell 5 és el que més ens agrada, deia, perquè dona 100 punts per cada paraula ben lletrejada. A partir d'aquestes paraules, a partir de 13 lletres, verbs amb infinitius, més formes conjugades, més homòfons, més manlleus, més cultismes. Ara sí que la cosa se'ns planteja un pèl més complicada. Recordeu que podeu demanar-me ajut, sí? Doncs vinga, Joan, la teva primera paraula. Arrepetallar-se. Arrepetallar-se. Sí, infinitiu pronominal. Asseure's amb tota comoditat, mig estirat. Això és arrepetallar-se. Arrepetallar-se. A-R-R-E-P-A-T-A. Incorrecte, has dit P-A-T-A i aquí també hi van dues es. Tots són es aquí, arrepetallar-se, petallar-se amb es, sí? Sí? Doncs escolta, no passa res perquè encara tens una vida, no? La tens aquí, que me la dones ara, i continues. Miquel, paraula, atenció, que ara al nivell 5 les paraules es compliquen força. Paraula per tu. No n'obliquéssiu, no n'obliquéssiu. Vols ajuda? Sí. Mira. Imperfet de subjuntiu. Vosaltres multipliquéssiu per 9. No n'obliquéssiu. No n'obliquéssiu. N-O... N-U... P-L-I... Q-U... E amb accent obert... S-I-U. Incorrecte, anaves molt bé, però aquest accent és tancat i a continuació hi van dues S's. Anaves fantàstic, però has canviat l'orientació de l'accent, eh? El Miquel que seu, que ja sap que seu amb aquest aplaudiment, però seu, val? I ens anem cap al Pol. Paraula per tu, Pol. Irreemplaçable. Definició? Sí, no reemplaçable, no substituïble. Irreemplaçable. Irreemplaçable. I-R-R-E-M-P-L-A. Incorrecte, aquí van dues es. Irreemplaçable, amb dues es. Eh? Aplaudiment també per ell. Vida per mi i encara, Joan, llenço una paraula per vosaltres amb possibilitat d'acumular punts, sí? Joan, la teva paraula és acarnissament. Acarnissament. Definició? La definició és acció d'acarnissar-se, és a dir, d'agafar-se molt fort en un combat. Acarnissament. A-C-A-R-N-I-S-S-A-M-E-N-T. Fantàstic!
Doncs molt bé, fins aquí al nivell 5, que vol dir que acabem el programa d'avui i ho fem primer convidant a la Júlia a que s'atensi aquí al costat del Pol, vosaltres tres també, Carolina, Tamara, Miquel, si us plau, perquè quan els tenim a tots així, el que volem és que el nostre jurat faci recompte de punts i ens digui quants punts tenim cadascú de nosaltres. Les puntuacions finals del programa d'avui són les següents. El grup B de l'Escola Tau de Sant Cugat ha aconseguit sumar 440 punts. Molt bé, 440 punts, un aplaudiment, si us plau. I el grup B del FEDAC Cerdanyola Anunciata ha aconseguit sumar 175 punts. 175 punts, que són molts punts, aplaudiments. Molt bé, 400 i escaig i 175, ens anem per això al Pica Ranking, que és el que ens diu exactament quina és la classificació. Aquí el teniu. Després d'aquest programa, el nostre Pica Ranking queda configurat de la següent manera. En quarta posició, l'Institut Rovira i Forns de Santa Perpètua de Mogoda amb 595 punts. En tercera posició, el grup B de l'Institut Montserrat Colomer de Sant Esteve C. Rovires amb 595 punts també. En segona posició, el grup A del Col·legi Sant Gabriel de Ripollet amb 615 punts. I en primera posició, una setmana més, el grup B de l'Escola El Cim de Terrassa amb 650 punts. I amb aquest aplaudiment que els hi fem als quatre. Vinga, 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 vinga. Doncs molt bé, doncs ho tenim tot fet. Sabem quin és el nostre Pica Ranking final. Agrair a la Júlia, al Pol, al Joan, agrair també a la Carolina, a la Tamara i al Miquel. Agrair-vos a tots vosaltres que els heu animat força amb crits i amb aplaudiments i als professors que heu vingut dels centres educatius per tal també de fer suport. I a tots els que esteu a casa, dir-vos que ja veieu que en aquest programa el temps passa volant i que serà la setmana que ve quan ens tornem a retrobar. A on? Al Picalletes. Que vagi bé.